Suposo que així anirà bé, perquè vull guardar els canvis, sí, vull guardar els canvis. Partida trobada, d'acord. Lançant un servidor, sí, no sé com sortir d'aquí, eh. Hola a tothom, sóc l'Arandur. Comencem amb una partida, Alwick. Espera, que encara m'estic organitzant, és la primera partida, la segona partida, de fet, de... que faig al Quake, no, és la quarta, que no és pas massa, eh? Però no sé si s'està veient correctament, de moment tinc 0 seguidors, tampoc sé si se'n veuran aquí els missatges mentre m'escriviu. Aniré movent, obrint el mòbil, la secció Twitch, per comprovar-ho. Crec que en aquesta ocasió, l'altre cop vaig jugar a Left 4 Dead, en aquesta ocasió crec que el vídeo se'm gravarà, per tant el podré visualitzar després, el podeu visualitzar també després vosaltres. Però de moment intentaré no palmar pas massa, tampoc sé si se'm sentirà bé el vídeo. Em pujo volum perquè si no... De moment és de prova, per tant... Crec que no compten aquests... No, anem en 0-0. No compten aquests, normalment la gent està bastant quieta. Però vaja, és un joc que vaig jugar fa molts anys. Molts, molts, molts anys. De fet, vaig començar a jugar al Quake 1 en horari de classe. Ah, ja no arribo. Bé, més o menys, així m'aprenc el mapa. Està bé. Això és el zoom. Prepara tu equipo. Prepara tu equipo. La ronda comenzará en 3... Dos. No puc disparar, eh? Som-hi, Arandur! És quan dinyo 25 vegades. Ah, fota't, tio. Em dispara molt. Ui. Liberato perdido. Joder, ja lag. Ja lag. Crec, si us pito, que és pel... pel tema aquest de... del Twitch, però... Equipos empatados. No sé on estàs. Ha desaparegut. Doncs sí, ja la crea una miqueta. Dona un pèl de tirons. Apa, a la merda. Ara. Això està aquí, està acá. Ah, puta, m'he menjat jo la meva merda. M'he tirat merda a la cara. Ai, tio, que la menges tu ara. No és que hi ha un missil. No, ara està aquí. Ni res ni ningú. Palma allà, cabron. Ah, merda. Vale, recupero vida. És difícil apuntar aquí, em sembla. S'ha fet mal, eh? Ah, Déu. Quadruple aparecido. Encara no se n'estan. Tan fred que podria una mica. Això... Bé, no puc agafar. Vale, mira. Queda poqueta vida, no sé, no puc fugir cap al camp de lloc, però... Si puc sobreviure prou, que no crec, perquè aquí em ve un tio. Merda. Oh, shit. Val, després miraré el vídeo, aviam si se'm sent bé. Si se'm sent bé, doncs mira, acabem això. Serà positiu. La misèria més merdosa. Què fan? Estan esperant aquests aquí o què?
Però la qüestió d'aquests jocs és donar voltes. A veure, a més han inclòs alguns canvis, hi ha poders raros. Per tant, pots despistar l'amic una miqueta. Crec que el Ranger té això de la transportació. Ah, adéu-siau, noi. Ranger té això de la transportació, però crec que hi ha alguns altres que tenen coses diferents. Estan fent alerta, crec, però... per aquí baix... Això és una espècie de rifle ral d'aquests. Oh, puta. Ah, cabron. No sé què era això. Hi ha armes que encara no conec. No sé què fan, ni què. Protecció no parecida. Protecció per a tu. Hola. Hola, Sogus. Oh, tio. En sèrio? Amb la cua al mig, eh? M'ha tirat el micròfon, el cabron. Sogus, per què ho fas, això? Estem a mal lloc, eh? Marxo. Eren 5 minuts. Uf. Ja. Sí, el cabron ha vingut. El cabron ha vingut, m'ha tirat el micròfon i ha marxat, saps? És que s'ha de ser desgraciat. Ha marxat el tio, també. Ah, desgràcia humana. Un mort. No sé com vaig, hòstia santa. Com he saltat tant, tio? Flipa. Almenys tinc el meu propi missil. Hòstia. I ara, tio, no parma mai. Dóna'm això, va. Oh, puta merda. Ah, crec que eren dos. O un era dels meus i ha marxat. No sé. Ai, vinga, va. Tinc més vides. Va bé, això. Va. Hi ha algú aquí? Apa. Autoexplotat. Bé, almenys és un lloc ràpid, merda, que la pots fiar si et pilla algú d'aquests. Bé, massa de cop i volta al cap de sortir. I a més amb l'armadura que va t'agafar. Hi ha millors armes, clar. Va, mort. No l'he matat jo, però és igual. Em serveix. Em val. Ah, s'ha tirat. És fàcil, impossible, eh? Aquí no sé per què salta d'estant. És com rara. Protecció.
Va, aviam que em deixin això. Molt bé. Ah, se l'ha acabat. Bueno, he matat un, m'ha matat l'altre. Hi ha massa gent per allà. Anem guanyant per molt, per tant. Bueno, és relativament fàcil. Almenys aquesta partida. No he sigut jo, eh? Agafar l'armadura. Massa gent, per error. No sé on ha anat, però ha anat bé. Sortia allà al mig. I les armes encara les veig, no sé què fan, les agafo, depèn de l'esquin, sincerament. Ara es marxo perquè no tinc res a fer. I vaig per l'altra banda. Ué, victòria. Ai, Déu. Bé, bé, bé. És la cinquena partida, crec que faig. He perdut 3, he guanyat 2, diria. Vaja, no sóc el més guapo de tots. De fet, tots són iguals, de moment. És un joc gratuït que el podeu trobar per Steam. I és això, com que és gratuït, doncs ficaran ampliables, ampliables són els skins, com sempre, i nous herois, com aquest tio que porta el Champion, el meu nom, i nous skins armes, noves armes, etc, etc. Tu què? Vols tirar el micròfon? Estava mirant el micròfon un altre cop. Però, vaja, de moment, encara recordo un kill que he fet abans amb la cua del gat aquí al mig, apuntant superbé. Bé, això només passa un cop cada any. Ja sabeu que no sóc un jugador de multi. Mira, nivell 3. Uau. Encara segueixo nivell 3. Vaig fent desafiaments. Ara són desafiaments diaris, com és habitual també. Epic match. Precisió, 39%. No és gaire, però penseu que van amb metralladores, tots es mouen. És caos, és destrucció, és un joc de... és un joc Quake. És similar a l'Unreal. Per dir alguna cosa, suposo que ho coneixeu. Vinga, fotem-li més, vinga. Això és competitiu, encara no hi puc anar. Algun dia hi aniré. Algun dia. Si és que segueixo jugant molt en aquest joc, perquè encara no ho sé. Estic decidint, els jocs multi... Em costen molt perquè em costen molt d'agafar ritme, és a dir, em costa molt agafar el ritme, és això, pujar nivells, matar més que no pas mort jo. Aquí de moment ho porto relativament bé, el que passa és que no faig massa partides seguides perquè m'avorreix molt, és a dir, m'agobia. Però vaja, de moment... Em preguntar com està el gat, avui l'hem portat al veterinari. Però bueno, està tonto, ja ho veus, m'ha tirat el micròfon. Per tant, això és... una ofensa, que no em puc deixar escapar. Després em venjaré. Ja hi torna. Estic dient que està molt pesat. Estàs molt pesat. Però t'ho perdono perquè estàs malalt. Últimament també té la mania de seure sobre el ratolí.
Prepara tu equipo. Y esta cosa, cabrón, me está moviendo la ratulina a Cuba. La ronda comenzará en 3, 2, 1. ¿Qué fue no hi aquí? Avisar. Ja sabeu que, bueno, ja veia que els mapes no me'ls conec gens. Quin putates. Va, tira missils, molt bé. En cabeza. Segur la cua. Assistència. En fi. Aquest mapa em sona de quan era petit. Sugus, el tecla... M'ha tret el joc, m'ha posat... Cabron, ara. No sé si s'ha anat a merda el joc, però m'ha tret, m'ha minimitzat. Molt bé, la calculadora i el Paint, crec que era. Però almenys no ha sigut. No és un torneig. Va, i si fos un torneig, hi ha coses prioritàries a la vida. Hola. Oh, que bon. Oh, no sé, he vist algo aquí. Oh, cabron. No em pagava aquell, eh? Aquí dalt, puc pujar? Sí. Bueno. Vull el... Això no. Aquest tampoc. Aquest vull. Tinc 20 missils. Espero que siguin útils. No, m'estic empejant, estic rascant-me el nas. Perquè el cabron aquest m'ha omplert de pèls. Puta. Sorpresa. Ui, no m'ha cagut ni... Aquesta m'agrada més que no pas l'ara. Empatats. És un joc molt ràpid, ja veia que no és cal... Call of Duty ni res d'això. És un pèl més frenètic. I si no trobes ningú també és raro, perquè tothom va donant voltes buscant gent. Què és? És com foc, no? Hi ha coses que encara no conec, eh? Va, easy, easy peasy. No crec que em donin això ara. No. M'he suïcidat jo mateix. L'he matat, però m'he suïcidat. Bueno. Se'm donava a disparar per allà darrere, per això he disparat cap allà. Però és bo que al final no. Eren coses meves. No sé què ha agafat, eh? Protecció imminente. I és això, aquest joc, aquest tipus de jocs es tracta de passar pel mateix joc tota l'estona. Fins que trobes algú i el pots massacrar una mica. I mentre dones voltes agafes vides, agafes armadures i de més, perquè, bueno, realment... Pobret. Em falta armadura també. Ih, quina pinya. Aquell tio porta allà tota la vida, eh? No, almenys s'ha anat un pèl a prendre el cul. Cabron.
Bueno, ens hem matat mútuament. Això m'ha fet pel darrere. Mira, aquí tenia una arma. Aquesta em mola, però normalment m'agrada més el joc. O sigui, no sé com explicar-ho, eh? O sigui, shotgun... Que m'ha pagat. Shotgun sempre mola. Partint d'aquí, aquest joc no mola gaire. Perquè és molt ràpid, es mou molt, els personatges costa molt de... És molt a més llarga distància, diguem, a tirar missils quan preveus que l'altre passa per allà. Coses d'aquestes, per tant, el shotgun va bé, però no és... Què foto amb el shotgun? No foto res. És que costa molt amb el shotgun. Aquesta arma que tenia ell, per exemple, és molt més ràpida. L'he fet un teleport, però he fet teleport davant, tampoc s'ha vingut gaire, sincerament, eh? Aviam. Pèl d'armadura. No sé què ha agafat, algú. Em serveix, eh? Come down. Dos menys. Shotgun, no, sisplau. Això no sé què és. Crec que és per curar o per anar més ràpid. L'arma que tinc ara. Oh, merda, adeu-siau. No sé si això em cura. Sí, crec que cura això. No gaire, però ha curat alguna cosa. Aquí agafa aquest. Oh, vaja. T'he suïcidat, després agafa allò. He menjat un galleto, eh? Així perquè sí. Ah, puta. Ai, no es poden dir paraulotes. He vist una arma per allà, però no em convencia gaire. Aquesta m'agrada més. Bueno, mira. Ah, shit. No sé si us maneja massa la càmera aquesta. Ah, merda, adeu. Que l'era tu. Bueno, hem guanyat la protecció. On sou? Assistència. A ser pel món. Tira cap aquí, doncs jo també, però per l'altra banda. Ala, algú m'ha matat. No sé com, però m'ha matat. Que merda d'arma, per favor. Ho tenim de 9 en 9. Ups. Bueno, l'has pitjat. M'ha pagat una pinya d'un de dany, em sembla. Aquí estàs. Joder, problema. Ops, estava aquí.
Ara és millor pirar i després tornar, no pas parar-se per allà. Per això, al final de les partides, normalment, a part de, victòria, normalment al final de les partides, doncs, acabo amb poques morts i la resta ja eren més morts, ara miraré, aviam. No tinc ni idea com ha quedat, però no crec que massa bé, pensa. Per ser de les primeres partides, de fet, anem amb 0 espectadors, però vaja, espero que això anirà pujant els propers dies. Ara miraré, aviam si ha quedat bé el vídeo, deixarem aquí, dues partides també, portem 26 minuts. Però vaja, mirarem aviam què tal. Algun dia la idea era portar-vos una sèrie seguida, així jugar moltes hores, però avui hi ha hagut el problema amb l'edat, per tant hem anat al veterinari. Tinc més coses per fer, anar a la farmàcia, comprar medicaments, etc. Per tant, ho deixarem. Un cop mirem aviam com he quedat, que serà un desastre total. Com mirem això? Baixes... No sé, hi ha algun joc que no permet veure els cops que has palmat. No sé si és aquests. Però a mi m'agradaria. No, Epic Match. No ho sé, eh? D'acord, val. Deixa'm mirar més. Què més he fet? Marcador... Una puntuació de 7, per tant, un desastre, però millor que aquests, almenys. Moltes resistències, m'han xulissat morts... Però no diu quants cops he... Potser sí. 8 baixes? No, això són els que he matat. Els 6 morts, entenc que són meves. Per tant, bueno, tampoc, no sé, aquest aquí sí que ha destacat, però la resta més o menys. Ratio 1-3, cosa que està bé, he millorat la resta, menys aquest, el primer. Però clar, la resta, doncs això. Millorar-me, tots han fet servir el llançamissils, jo, doncs l'altre. Doncs, de moment, això no sé, 100% de baixes? Però bé, el que us deia, eh? Tens a vida 1-35 i la resta, doncs, menys. No sé què fan, però mira, aquest aquí a nivell 102. Col·lega, podries fer altres coses a la vida. Però vaja, de moment això, deixarem aquí, eh? Perquè les partides amb l'edat, com us he dit abans, jugar amb multijugador, aquest tipus de jocs, em mola però em cansa. Per tant, deixem aquí, mirarem com ha quedat el vídeo, com a test, i em serveix. Si surt bé, si surt tot bé, si es veu bé, si no hi ha lag, etc. En faré més. Si es veu com el cul, no sé com arreglar-lo, doncs ho deixaré aquí i seguiré pujant a YouTube. Com faré igualment, si funcionaré també. Doncs això, si us ha molat prou, ja sabeu com el teu vídeo, fico un maravill maco, deixeu comentaris. No sé si m'agrada també ja a Twitch, però almenys compartiu el vídeo i comenteu. I fins d'una altra. Adeu.